El Museu Arxiu Tomàs Balvei, la Fundació Concòrdia Farmacèutica, el Museu de la Farmàcia Catalana de la Universitat de Barcelona i la Societat Catalana d'Història de la Farmàcia van ser els organitzadors del seminari de les quatre nissagues farmacèutiques que es va fer de les 11 a les 6 de divendres. Així, membres de la nissaga Esteve, de la nissaga Quatre Cases, de la nissaga Carulla i descendents de la nissaga Balvei van ser els conferenciants i moderadors de les conferències. Dic que és una nissaga llarga perquè avui el president de Laboratoris Esteve és el setè de la saga dels Esteve, que van començar en una farmàcia a Manresa, al centre de Manresa, al segle XVIII. En la rebotica de la farmàcia, l'avi de l'actual president va començar a fer les primeres especialitats farmacèutiques i a partir d'aquella rebotica, no, al darrere del laboratori de la farmàcia de Manresa, va sorgir un laboratori que avui hi treballem 3.000 persones, que està present a la Xina, a Mèxic, a Suècia, a Itàlia, a Turquia, i que avui es pot dir que és una companyia multinacional, i tot va sorgir de la mà d'un farmacèutic de farmàcia de Manresa. Però bàsicament una, la que a mi em pertoca, és la nissaga dels Quatre Cases, dels farmacèutics de Camprodon, perquè el primer Quatre Cases de Camprodon, farmacèutic de Camprodon, va ser el meu besavi, que jo soc descendent d'ell, però per via materna, per això no em dic, no tinc el cognom de Quatre Cases, però la meva àvia era la filla del primer farmacèutic de Camprodon, tal com explicaré ara d'aquí una estona en aquesta sessió que començarà ara. Els Quatre Cases han estat una família molt important, sobretot dos o tres dels seus membres. Un ha sigut un dels botànics més importants que hi ha hagut en el segle passat, internacionalment. Aquest és el, des del punt de vista científic, el més important. Els altres, n'hi ha un que també va muntar un laboratori que encara existeix, que ara ja no se'n diu Quatre Cases, però el laboratori és Fides, això del neobacitrin, que suposo que tothom n'ha fet servir un dia o altre, que era el laboratori del Martí Quatre Cases, que era un dels de la saga. I anava explicant la vida del seu pare. La meva conferència bàsicament versarà sobre les estratègies, les accions, les línies d'actuació d'aquests farmacèutics, d'aquests apotecaris que des del segle, de principis del segle XVIII fins a principis del segle XX han de posar en pràctica per tal de aconseguir un lloc social, econòmic, polític, dins del món del seu poble, de l'Espluga de Francolí. Els farmacèutics, des de darrere el taulell, des de casa seva, des dels seus pobles, ciutats i barris, realment van tenir un paper important en l'hora de crear país, de crear cultura, de crear espais de veïnatge dins del poble. De la dama de la nissaga dels Balvei, per part de la meva àvia. Per tant, el meu apellido està perdut en quant a cosa oficial, no? Però bueno, sempre he sentit un gran carinyo per la cosa de la farmàcia d'aquí, de la Cardedeu, perquè va ser l'oriunda de tota la meva vida, ja que després els meus avis van anar a viure a Tarragona i el meu pare va estudiar farmàcia i teníem una farmàcia a Tarragona. Jo soc farmacèutica, tinc una filla farmacèutica que està aquí acompanyant-me i tinc un gran carinyo per la cosa de farmàcia. És a dir, que han sigut molt professionals. Això que m'ha agradat dels nostres avantpassats. Unes farmàcies que sentim la farmàcia com a cosa important per la salut de la gent. Són molt, molt, molt humans, molt humanitzada. I és una cosa que avui dia fa molta falta perquè hi ha farmàcies que es dediquen a vendre perfumeria i ja s'ha acabat. Em sembla genial, de veritat. Vull dir, possiblement, si hi ha algun museu a tot Catalunya que pugui organitzar una cosa així amb major autoritat, és precisament el Museu Balvei, indubtablement. Amb aquesta proposta, totes aquelles persones interessades en conservar el patrimoni i els estudiants de farmàcia o d'història de l'art o humanitats van poder assistir a un seminari ple d'experiència que va acabar amb un tastet de productes de la terra, la ratafia i els borregos.